Què tal? Molt bona nit, benvinguts a una nova edició de la jornada. Cada vegada queda menys perquè s'acabi la Lliga regular a l'Alep Plata i les opcions d'evitar el descens directe s'esgoten pels recanvis Gaudí-Mollet. Bona nit, Pau. Aquest cap de setmana els de Josep Maria Marçà han caigut contra el Gran Canària. Doncs sí, Albert, bona nit. Han començat perdent el partit i han acabat caient per 67 a 82 en un partit que els ha passat facturar el baix percentatge d'encert en tirs de camp, un 40% en els tirs de dos i un 25% en els tirs de tres. En el tercer quart, Marc Cessé ha encès les alarmes quan s'ha lesionat a la mà. Així tot, s'espera que pugui estar disponible pel pròxim compromís. Derrota important dels recanvis Gaudí-Mollet a casa contra el Gran Canària. Els de Josep Maria Marçà han deixat escapar un partit que era clau per evitar el descens directe. El duel ha arrencat amb un triple d'Iciani que ha despertat el pavelló de Plana Lledó. Però el conjunt canari, de mica en mica, ha anat entrant al partit gràcies a un final de primer quart condicionat per les pèrdues de pilota dels molletans. Així, en acabar els primers 10 minuts, hi havia el 16-23. En el segon quart, el compromís es complicava quan el Gran Canària s'escapava de 12 amb el 21-33. Un parcial de 7-0 amb un triple de Pagès i un altre d'Iziani dinamitaven el partit. Però la reacció s'ha estancat aquí. El descans s'hi ha arribat amb el 35-45. Si les coses han anat malament a la primera part, encara pitjor han començat el tercer període, quan els canaris han obtingut una diferència de 19 punts amb el 41-60. Però el recanvis no ha volgut donar el partit per perdut. Amb un parcial de 20-10 s'ha situat a només 9 punts a les portes del darrer quart. Tres antiesportives en només un minut han condicionat els de Josep Maria Marçà, que s'han quedat sense oxigen. El Gran Canària s'ha escapat de 13 i a partir d'aquí ha fet una bona gestió dels últims minuts fins al definitiu 67-82. En moments del partit que havien d'estar més fins, que havien de ficar més, no hem estat afortunats, no... hem fallat opcions molt fàcils i és un tema de dinàmiques. No? L'any passat entrava moltes perquè anava molt bé, ara només estem pensant en el descens. Hemos estado bien en el rebote y creo que a partir de ahí hemos podido correr, que al final es lo que nos hace jugar más cómodo, ¿no? Poder controlar el rebote, buenas defensas, estar sólidos atrás y poder jugar con un ritmo alto. Y creo que en el momento que hemos estado cómodos jugando a ese nivel, hemos estado con más acierto y mucha más confianza atrás también y adelante. Billy Ziani, amb 18 punts, 14 d'ells a la primera meitat, ha estat el màxim anotador del partit. Nos faltó, creo que, mucho en la defensa porque ellos corrieron mucho. Y nuestro problema fue en la defensa porque había un momento que tenemos 8 puntos, abajo de 8 puntos, y después ellos metieron dos triples seguidas en contraataque. Al recanvis Gaudí-Mollet li queden només 4 jornades en les quals intentarà buscar la proesa de salvar el descens directe. Aquest partit ha estat especial per un jugador, per Jason Montero, el referent ofensiu dels recanvis de la temporada passada i que ara forma part del Gran Canària. Montero ha parlat amb moltes persones vinculades al club molletà, és que va deixar una gran empremta en el seu pas per Mollet. També molts jugadors l'esperaven per poder-lo veure, ja que en alguns casos havia sigut entrenador seu. També ha parlat una bona estona amb alguns dels que havien estat excompanys. A nivell esportiu, el dominicà ha estat en pista gairebé 22 minuts, durant els quals ha anotat 12 punts i ha capturat 7 rebots. Amb un 15 de valoració, ha estat el segon jugador més valorat del seu equip. Bastante bien, la verdad. Me siento bastante feliz de haber volvido aquí con la afición, con los compañeros viejos que tenía. Y pienso que vinimos a ganar y así fue como pasó. La verdad que ya lo esperaba, ¿sabes? Porque cuando estaba aquí trabajé con los niños y esa cosa y pues ellos me tienen aprecio y yo a ellos por igual. Derrota, doncs, del Club Bàsquet Mollet aquest cap de setmana. Anem a fer un repàs, Pau, als altres resultats que s'han donat al grup est d'Alep Plata. Doncs sí, Albert, a banda d'aquesta derrota del recanvis contra el Gran Canària, aquesta jornada 22 ens ha deixat altres resultats, com per exemple la victòria del Sant Antoni per 61 a 80 a la pista del Huesca La Màgia. Victòria visitant també, com dèiem, del Gran Canària a la pista del Mollet per 67 a 82. L'Horta Godella també s'ha imposat a domicili a la pista de l'Hospitalet per 61 a 73. El Palma ha perdut per 66 a 74 contra l'Èstia Menorca. Victòria local del Benicarló per 89 a 83 contra l'Alginet. Victòria també local del Prat per 69 a 64 contra el Cartagena. El Cornellà s'ha imposat per un ajustat 77 a 72 al Salou.
D'aquesta manera, la classificació queda amb el Prat al capdavant amb aquestes 18 victòries, seguit del Menorca, que en té 17. El tercer és el Sant Antoni, amb aquestes 16 victòries i 6 derrotes. En quarta posició hi és el Benicarló, amb aquestes 15 victòries, seguit de Cornellà i Palma, que en tenen 13. Cartagena està en setena posició, amb aquestes 11 victòries i 11 derrotes. El Gran Canària de Jackson Montero és 8è, amb aquestes 10 victòries, una més que Horta Godella i Huesca La Màgia. En 11a posició és el Salou, amb aquestes 7 victòries, que ara mateix és qui marca el play-out, juntament amb l'Hospitalet, amb aquestes 6 victòries i 16 derrotes, les mateixes que el Ginet, que marca ara mateix el descens directe, juntament amb el Recanvis Gaudí Mollet, amb aquestes 5 victòries i 17 derrotes. Els de Josep Maria Marçà que buscaran sortir d'aquesta zona baixa la propera jornada a la pista de l'Horta Godella. A veure si es poden retrobar amb la victòria els de Josep Maria Marçà. Baixem dues categories. A Copa Catalunya, el Sant Gervasi s'ha retrobat amb la victòria després de guanyar a casa la Universitat de Vic per 74-72. Ha estat un partit ple de tensió que no s'ha decidit fins als darrers segons. Una victòria important pels col·legials per seguir creient amb la salvació. La proesa és complicada, ja que baixen els tres últims classificats i el quart i cinquè per la cua disputen la fase per la permanència. Ara el Sant Gervasi és últim i la fase es troba a 3 victòries. Això sí, encara els queden 8 partits per acabar la Lliga. Tensió, igualtat i intercanvi de cistelles des del primer moment fins a l'últim. El partit entre el Sant Gervasi i la Universitat de Vic és d'aquells que fan afició i que cap seguidor es vol perdre cap segon. El duel ha començat amb un Sant Gervasi que s'escapava de 6, amb el 10-4. Quan faltava un minut per acabar el període, la diferència s'havia reduït als 4 punts. Però un parcial de 2-7 ha situat els osonencs per davant, amb el 18-19. En el segon període, cap dels dos equips aconseguia desenganxar-se fins en els darrers 3 minuts, quan la Universitat de Vic ha marxat als bastidors guanyant de 6, amb el 34-40. A la represa, els osonencs han assolit una màxima diferència de 9 punts, amb el 44-53, però a partir d'aquest moment s'ha produït un punt d'inflexió. Ja en el darrer període, els col·legials s'han posat per davant. Dos triples de Marc Díaz situaven el 63-61 a manca de 6 minuts pel final. Es preveia que el desenllaç seria a cara o creu. La Universitat de Vic ha posat el 66-69 amb un triple d'Oriol Aguilera quan faltaven 4 minuts i mig per acabar. Les defenses han estat molt intenses en aquest tram final, però un parcial de 8-0 ha permès als mulletans encarrilar el partit fins al definitiu 74-72. Finalment penso que s'ha fet justícia el treball que portem fent durant totes aquestes setmanes. Veníem molt necessitats d'un partit així, d'un partit de coratge, d'un partit de garra, d'un partit de valentia, d'un partit de creure-hi. Hem estat constants 40 minuts, tot i que moltes vegades no hem portat les riendes del partit, però hi hem cregut sempre i a base de l'esforç, del coratge i finalment de la defensa que hem fotut a la segona part hem pogut, penso que meritoriament, guanyar aquest partit. Ja sabíem que seria un partit dur, amb molt ritme. Quan vam anar allà a l'anada ens vam trobar un equip amb molt ritme, que corríem molt, i ens van passar per sobre i bueno, portem tota la setmana entrenant sobretot això, entrenant per treballar i saber portar el ritme de l'equip rival. I bueno, jo crec que ha sigut una bona setmana d'entrenos i al final hem obtingut els resultats que ja ens mereixíem, perquè ja tocava una victòria. Avui hem entrat una mica adormits, ells ens han entrat a muerte, era una final per ells i per nosaltres. Hem entrat, però ha sigut un partit molt dur, molt guarro, molt de contacte, per part dels àrbitres molt bé, però ha sigut un partit dur. I al final s'escapa per detalls i per petits errors que cometem i que ells fan bé i ja està. Ignasi Pallarès, del Vic, amb 22 punts, i Jonas Rusom, del Sant Gervasi, amb 21, han estat els màxims anotadors del partit. I en futbol, el Mollet ha fet una passa de gegant cap a la salvació després de guanyar el Lloret per 1-0. Un gran xut del Dan al minut 77 ha donat la victòria als d'Albert Càmara, un triomf que suposa també la primera victòria del nou tècnic a la banqueta blanquivermella. El club de futbol Mollet ha abandonat la darrera posició de la taula després de superar per la mínima el Lloret. Un partit on les defenses s'han imposat als atacs. El compromís ha començat amb un Mollet valent en atac, que ha monopolitzat les primeres jugades ofensives. La més clara ha sortit de les botes de l'Ars, que posa una gran centrada que Obispo no aconsegueix dirigir entre els tres pals. Pocs minuts després ha arribat la resposta gironina.
Joel aprofita la despistada del defensa local per engaltar una pilota que surt fregant l'escaire de la porteria de Sito. Abans de marxar als vestidors, el porter Mulleta ha estat protagonista amb una doble intervenció, que ha permès mantenir la seva porteria a zero. A la represa, l'estratègia ha estat a punt de donar els seus fruits als visitants, però Sito refusa el perill amb una gran estirada. Aquesta acció ha despertat els d'Albert Càmara, que han fregat el gol en aquesta centrada de Nieto, però Pesquí no impacta bé l'esfèrica i el seu xut es perd per la línia de fons. Passat l'equador de la segona meitat, el partit s'ha trencat i el Lloret ha aprofitat els espais per generar perill. Els gironins no han estat efectius i el Mollet els ha penalitzat. Al minut 77, el Mollet pressiona un servei de banda en contra i acaba recuperant la pilota. El Dana, amb només dos tocs, col·loca la pilota a la base del pal per donar els 3 punts al seu equip. Como el respirar, necesitábamos esta victoria para poder dar un pasito más adelante, nos da oxígeno, nos acercamos a los rivales que tenemos arriba y la dinámica del equipo, sobre todo, yo creo que va a cambiar y va a ser muy buena. Hemos tenido el 2-0, hemos tenido un poco de balón, sí que es cierto que Lloret es un equipo que le gusta tener mucho el balón, mucha posesión, y sabíamos el rival y el partido que nos íbamos a encontrar y pues mira, pues detalles que al final pues la balanza decanta a nuestro favor y nos llevamos la victoria. El partit una mica al previst, sobretot a més havíem parlat d'apretar-los a dalt, sobretot en tot el que són pilotes parades, perquè aturades perquè ells arrisquen, i així ha sigut. En un saque de banda doncs hem pogut robar i el d'anar marcat. I bueno, contents perquè al final el que necessitàvem és això, 3 punts. Ha estat un partit de poques ocasions, al final crec que ells en tenen un parell o així, i el gol és un error nostre saque de banda. Nosaltres hem tingut arribades a la primera part sense ser ocasions clares, i a la segona n'hem tingut alguna. No les hem fet, el futbol és això, està contundent a la teva i encertat a la rival. El Mollet ha sabut gestionar bé els darrers minuts del compromís i fins i tot ha pogut ampliar el marcador en diverses ocasions. L'electrònic, però, no s'ha mogut més, certificant d'aquesta manera la primera victòria d'Albert Càmara a la banqueta molletana. Victòria important, doncs, al Club de Futbol Mollet Unió Esportiva aquest cap de setmana. Pau, anem a fer un repàs dels altres resultats del grup de Primera Catalana. Doncs sí, Albert, a banda d'aquesta victòria per la mínima dels d'Albert Càmara contra Lloret, aquesta jornada 20 ens ha deixat altres resultats, com per exemple l'empat entre Bosc de Tosca i Palamós, amb aquest empat a 2. Repartiment de punts també en el partit entre el Bascanó i el Manlleu. El Vic s'ha imposat per un 0-2 al camp del Torelló. Victòria per la mínima també del Granollers per 2-2 contra el Mataró. Com dèiem, victòria del Mollet contra el Lloret per aquest 1-0. 3 punts que també ha sumat el Caldes de Montbui per 2-0 contra el Can Givert. Repartiment de punts entre l'Escala i el Banyoles amb aquest empat a 1. Un empat que també s'ha repetit en el partit entre el Figueres i el Parets amb aquest empat a 2. D'aquesta manera, la classificació queda amb l'Escala al capdavant amb aquests 43 punts, seguit del Granollers, que en té 37, els mateixos que el Figueres. El Vic és quart amb aquests 34 punts i el Lloret és cinquè amb 31. El Palamós és sisè amb 29 punts, seguit de Mataró i Manlleu, que en tenen 28, els mateixos que el Banyoles. El Can Givert és desè amb aquests 27 punts i el Parets és onzè amb aquests 22. Amb 21 punts es troben el Bosc de Tosca, el Caldes de Montbui i el Bascanó. Com dèiem, el Mollet ha abandonat aquesta última posició de la taula, que l'envia a Segona Catalana, i és ara mateix 15è amb aquests 17 punts, seguit del Torelló, que és el cuer del grup amb aquests 15 punts. Els d'Albert Càmara que buscaran encadenar aquesta segona victòria consecutiva al camp del Banyoles, un dels camps difícils d'aquesta Primera Catalana, però amb confiança després de sumar els 3 punts contra el Lloret. Hi havia ganes de retrobar-se amb la victòria els jugadors d'Albert Càmara. Marxem ara a la zona sud, perquè a la Segona Catalana la Molletense ha perdut l'últim partit de la primera fase. Els d'Antonio Figueira han caigut per 1-2 contra el Racing Vallbona en un partit on els molletans han començat manant a l'electrònic. D'aquesta manera han deixat escapar 3 punts vitals pel play-off d'ascens a Primera Catalana. Derrota de la Molletense per 1-2 contra el Vallbona en un partit en què no s'han sabut sobreposar el rival. El joc ha començat bé pels locals, que amb un bon moviment de pilota han generat algunes ocasions. La feina dels jugadors ha donat els seus fruits al minut 20. Falta perillosa a favor dels blanquiblaus, que Adrià Carricondo ha enviat al fons a la porteria per avançar el seu equip al marcador. El Vallbona no ha baixat el cap i ha continuat insistint. L'empat ha arribat ben aviat al 31 de la mà de Mohamed Lamine.
En el segon temps, el Vallbona ha seguit imposant el seu ritme de joc. El marcador no s'ha mogut fins al minut 61, quan els visitants han sumat el segon gol amb un xut de córner que ha transformat Xavier Cabrera. Encara quedava temps per davant, però el resultat s'ha quedat immòbil. L'únic canvi destacable ha estat l'expulsió de Pol Ortega per doble groga, en una acció polèmica en què reclamava haver rebut ell la falta. Això ha fet que el Vallbona acabés el partit amb 10. A raíz de l'expulsió, crec que todavía hemos dado un pasito más atrás. Éramos de las dos defensas mejores de la liga. A raíz de eso, pues defender y poco más. Hemos intentado abrir el campo, intentar llegar por fuera. Hemos tenido, creo, un par de ocasiones bastante claras para por lo menos empatar el partido, pero bueno, no ha podido ser. Malgrat el resultat, la Molletense ha quedat classificada pels play-offs d'ascens, una fase en la qual els tocarà treballar de valent. Nosotros vamos a ir a intentar ganarlo todo y lo que se pierde hoy hay que recuperar otro día y ya está. Con alegría y a pasarlo bien, pero sin olvidarnos del objetivo, que es estar en Primera Catalana el año que viene, y con humildad, con respeto y con ganas, pero claro, se puede, está claro. La Molletense acaba la primera fase amb 34 punts i tercers a la taula de classificació. I a la tercera catalana, el Montmeló ha sumat una victòria vital per la permanència després de guanyar per la mínima el Llinars. També en aquest grup nou, sorprenent derrota del Montornès Nord al camp del Lliçà d'Amunt per 2-1, que l'allunyen del liderat. Una primera posició que fins ara ocupava el club de futbol Martorelles. Els de Víctor Toro, però, han perdut per 0-1 contra el Vilanova, un conjunt que és ara líder del grup, un punt per sobre dels martorellencs i a 4 del Montornès Nord. El club futbol Martorelles s'ha caigut a casa contra el Vilanova per 1-0. Un partit important en la lluita pel liderat, que ara deixa el Martorelles un punt per sota el Vilanova. A la primera part del compromís, els martorellencs han sortit amb intensitat en atac, generant clares ocasions. Al minut 7 de joc, gran centrada de Manel, que Dani remata de cap, però no aconsegueix superar a Pau. 5 minuts després, Dani torna a provar amb aquest xut, però surt fregant el pal. El Vilanova, a la primera meitat, ha creat poques ocasions de gol. La més destacada ha estat aquest potent xut de Jordi des de la frontal, que atura Alberto. A la represa, el Martorelles continuava generant ocasions i apropant-se en perill a la porteria rival. Al minut 55, Hugo xuta de falta superant a la defensa, però la pilota acaba en les mans de Pau, que evita l'1-0. El gol ha arribat al minut 77 de joc. Jordi roba aquesta pilota i Mohamed, al primer toc, la posa als peus de Kevin, que remata i transforma el xut per obrir el marcador. Després del gol, el Martorelles s'ha posat una marxa més per intentar igualar el marcador. Brian i Eric ho intenten per la banda esquerra, però aquesta acció ha acabat amb les protestes del Martorelles per unes possibles mans dins l'àrea rival. En el temps afegit, servei de cantonada que Brian remata de cap buscant l'empat i quasi l'aconsegueix, però la pilota se surt pràcticament de dins de la porteria. Tot i la insistència local, el Martorelles no ha pogut igualar el marcador i així es tancava amb el resultat final de 0-1. Ha sigut un partit molt igualat, era el primer contra el segon. Sabia que era molt competit, hem entrat, jo crec que els primers 5-7 minuts no hem estat gaire còmodes, però arrel d'aquí sí que ens hem sentit còmodes, sabíem el que volíem jugar, hem tingut un parell o tres clares per fer l'1-0, no han entrat, i la segona part, al final, una moneda a l'aire, cara per ells, creu per nosaltres, i bueno. Ha sigut un partit que sabíem que seria molt difícil, davant un gran rival, que és Martorelles. Nosaltres hem tingut la fortuna que l'hem enxufat i ells han tingut la fortuna que el nostre porter ha estat encertat i també hem tingut la sort d'un pal. Crec que som dos equips que proposem, que volem anar a buscar el títol i avui hem tingut la sort del nostre costat. Crec que ha sigut molt igualat, però hem tingut el punt aquest de sort que a vegades també per aconseguir els objectius és important. Aquesta derrota situa el Martorelles segon a la classificació, a només un punt per sota el Vilanova. La pròxima jornada visitaran el camp del Montornès Nord. Parlem ara d'handbol. La penya blaugrana Montmeló encara a la recta final de la primera fase amb la classificació matemàtica per la fase d'ascens. Els darrers partits són de tràmit pel conjunt montmeloní. En l'últim s'ha imposat per 36-32 el balonmano Pau Casals, el cuer del grup. Primera part molt igualada del partit entre la penya blaugrana d'handbol Montmeló i el Pau Casals de Barcelona. Els d'Eulàlio Cabrera han manat en el marcador des del principi, però els barcelonins s'han mantingut vius durant els 30 minuts.
Al quart d'hora de joc es mantenia l'equilibri amb l'empat a 8 i al descans s'hi ha arribat amb un ajustat 16-15. A la represa, la igualtat s'ha mantingut fins a l'empat a 17. A partir d'aquí, els montmelonins han començat a obrir diferències en el marcador. Als 20 minuts, el Montmeló ja s'havia escapat de 7. A partir d'aquí, els locals han gestionat bé aquesta renda, fins al definitiu 36-32. Al estar equipo clasificado, lo que hemos hecho ha sido dar muchas rotaciones a jugadores que no han jugado. Hemos subido algún juvenil que otro. Y bueno, es un partido para que fuese jugar todo el mundo, que al final no ha podido ser por las exclusiones que ha habido en los últimos 4 o 5 minutos que hemos quedado con 3 en pista, pero bueno. Lo importante era la dinámica, pues seguir con la dinámica positiva que vino de la semana pasada. Es un equipo que, bueno, que juga, ya sabíamos al que anaba a jugar, que no té res a perdre, li és igual perquè en principi són inferiors per la classificació i així s'ha demostrat perquè en cap moment hem pogut trencar el partit i ens ha costat molt, però finalment ens emportem 2 punts, que bueno, a nivell de classificació no afecta molt, però a nivell de ritme i de recuperar jugadors és molt important perquè veníem d'una ratxa dolenta que ja vam trencar la setmana passada. Pues digamos que ha habido 2 partes, una primera parte muy igualada donde nosotros hemos estado muy metidos en el partido, y una segunda parte que hemos ido a remolque del rival, donde los primeros minutos ya se nos han marchado en el marcador y ya nos ha costado seguirles el ritmo. De fet, aquests últims partits estan servint a la penya blaugrana d'handbol Montmeló per recuperar lesionats i poder afrontar la fase d'ascens amb les màximes garanties. Una fase d'ascens que ja tenen assegurada i en la qual hi entren els 4 primers classificats dels 2 grups de tercera catalana. Abans, però, han de jugar 2 partits de la Lliga regular que seran de tràmit. L'Escola Sant Gervasi de Mollet ha presentat aquest cap de setmana els equips del centre. Els conjunts, tant masculins com femenins, de bàsquet, vòlei, patinatge o natació, s'han concentrat a la pista coberta de l'escola, una trobada per la qual han passat prop de mig miler d'esportistes. Els aplaudiments han donat pas als prop de 450 esportistes de l'Escola Sant Gervasi de Mollet, començant pels més petits, uns 40 equips de bàsquet i vòlei, tant masculins com femenins, han anat sortint pel passadís de presentació fins a arribar al centre de la pista, la qual s'ha tenyit de blau i taronja. Una imatge que és tot un orgull per a la ciutat. Poder veure imatges com les que hem vist avui aquesta tarda, que és ple de nens i nenes que practiquen algun tipus d'esport. Mollet és sinònim d'esport. L'esport és un mètode d'aprenentatge constant que forma part de la formació dels alumnes d'aquest centre molletà. És un moment en què els alumnes estan fora de les aules i estan compartint d'una altra manera amb els seus companys, en els quals són vivències reals, viscudes, en les que viuen tot tipus d'emocions, no? Des d'alegries, a dificultats, a compromisos, a ajudar els altres. En aquesta trobada s'han citat jugadors i entrenadors de totes les edats, un escenari que ha fet molta il·lusió a tothom. Una cosa és veure'ls en separat, que dic jo ara un dia entrenar un dia entrenar l'altre, però ets conscient de la potència que té l'esport de l'escola quan veus tot aquest pavelló que pensaves que mai l'ompliries ple de nens i de nenes esportistes. És un orgull veure el pavelló així, veure les generacions que pugen, veure els pares i les famílies, no? L'implicades que estan com a jugadora, doncs, sènior, veure això és una meravella. Sí, estem contents. Aviam, l'important no és guanyar, l'important és que s'ho passin bé, que aprenguin, que comparteixin experiències, i amb això nosaltres ja estem contents. M'ha encantat perquè tot el sang que està aquí i tot un cor és així, tots estem units. La segona part de l'acte l'han protagonitzat les altres seccions esportives del centre, com ara el patinatge, el judo, el triatló o la natació. Esports que cada vegada compten amb més aficionats que volen aprendre a practicar-los. Ja fa 4 o 5 anys que tenim una escoleta de triatló, que cada any creix més. Aquest any estem intentant potenciar que la gent s'engresqui, sobretot els més menuts. I després tenim un equip ben gran de triatletes adults. És el meu segon any com a entrenadora de l'equip de natació i superbé. També vaig veient la progressió des que són, l'any passat que eren més petits i ara aquest any, i van vibrant moltíssim. Treballant sempre es millora. Ensenyar-los que sobretot s'ho han de passar bé, si no arribaran a cap lloc si no s'ho passen bé. A cada entreno intentem fer coses divertides per ells, que els agradi patinar, i així segur que arriben on es proposin. La presentació oficial dels equips de l'Escola Sant Gervasi ha finalitzat amb l'actuació del conjunt de patinatge.
Doncs amb aquesta mostra del grup de patinatge del Sant Gervasi arribem al final de la jornada d'avui, però com sempre, Pau, últims apunts. Doncs sí, Albert, recordar que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, tant a Twitter com a Instagram, @lajornada_, i que tornem dilluns vinent amb tota l'actualitat esportiva d'aquí del Baix Vallès, sobretot centrats en aquest partit del Club Futbol Mollet a Banyoles. Que tinguis una molt bona setmana, Pau. Igualment, Albert. I a tots vosaltres, moltes gràcies per la vostra atenció i molt bona nit.